Bé, comencem l'excursió. Estem aquí a Vallvidrera. Hem esmorzat al restaurant Can Trapa i ara ja comencem la caminada per Collserola. Quan vaig entrar al Pedro, els espiòlegs tenien molt de càxic, eh? Des del club. Com es deia? Tenien un nom. El Grep o...? El Grep. La meitat. Pues tu mateixa, però igual passa set. Suposo que en trobarem d'altres, jo què sé. És una bona foto, eh, Ramon? El cel, el calor del cel, La Font de Sant Ramon. Estem a la Font de Santa Bàrbara. Yo es que disfruto mucho, ¿eh? Ay. No, no. Ahora tranquilo. La van estar aprovitant molt de temps, el 1855, el 1927 que va ser quan Sant Cugat va fer la canonada per aprofitar-la fins al 1940, que llavors ja va quedar... Això és el pantà de Vallvidrera.
tiris, Ramon, no tiris. Això que és a l'embarcadero pels creuers? No, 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 mira. Mira, mira els patos, tu com venen. El pato i la pata. El mirador. Amb les plomes totes. Són ràpids, pilloteros, sí. Com neden. Com neden. Teniu els canes aquí sota? Ja. I n'he trobat a faltar moltes. El 92 passa per aquí també, més o menys. És el principal? És el principal. Va ser per travessar el 92. El 92 és el que creix a la costa. És un vèrtice geodèsico. Turó de Can Pasqual. Aquí és el turó, això? No, no ho posa el nom. Però són els túnels de Can Pasqual. 469.70. Això és un posi caigua, no? A veure... Ah, voleu que fem la foto del grup al turó? O no? Com vulguis. Quin és el punt més atractiu? Home, la veritat és que tenint en compte que anem a... No, home, no, si no tornarem per aquí. No sé, perquè no. Amb el Juli ho preguntes una cosa, almenys jo, i mira el Pau. No. El Pau no ho sap. Està fent gana, Juli, també. No, no. El Pau li sembla que haurem de pujar poc o molt. Des d'allà poc o molt. Sí, però no per aquest lloc, per un altre. Però tornem a on en venim, eh? Sí, clar, sí, sí, però donem la volta. És circular. Aquests. Ah, Gandia era calvo, eh? Bueno, pero tuvo pelo. Sí, había tenido, se supone. Pero para mí. Parada per repostar. La parada per repostar. A veure, responsabilitat. A veure. Sí que rege, sí. Poc, però rege. Aquesta és la font de Can Ferriol. Aquest, però rege. Bueno. De casa o de rejó? No, no, de casa. Perquè hi ha un bon rumà. Sí, sí, sí. Hi ha un bon rumà. Hi ha coses més bé que tu. Això segur. No sé, eh? En l'altra generació jo... Què? Què va, no? Santa Margarita. Santa Margarita, però...
Aquest és el túnel del temps. Bueno, ha arribat l'hora de dinar. Anem a dinar!